gràcies. Estava buscant-ho, Que qualsevol cosa trobem per així la platja. Pues mira, veus, és que a saber qui ha deixat això ahí. Pues no ho sé. Un desconeiximentat. Gràcies. Hola, cabres, com esteu? De segur que si heu vingut a la platja us heu trobat amb aquesta escena tan peculiar. Gent amunt i avall passejant amb un artefacte misteriós. Doncs per estrany que parega, no estan passant l'aspirador. Estan buscant tresors. Són com pirates, però en lloc de l'aigua, a la sorra. Enrique, què tal? Com estàs? Molt bé. Tu eres el president, no?, de l'associació de... Com es diu l'associació? Associació Valenciana de Tutoaficionats. Tu com es vas aficionar a tot això? Pues fa 32 anys. Estàs dient que dus 32 anys passejant a la platja l'aspirador? Sí, senyor. Però tindràs un braç de metall, mai de... De titanio. I això vos dona per viure? Què va? Això és una afició com una altra, passar el hobby. rato, disfrutar. Què és el que vos plena a vosaltres? Imagina que una troballa, no? Claro, quan pita no saps lo que és. I a lo millor és una porqueria. Busque sempre algun tresor. Així han trobat algo gran. Estan tots així en grupet. Què heu trobat? Clavito. Ah, un clavito! Sí. Ostres, Mira, pues, te he salvado de una herida muy grave. Esto a la basura. Ah, la basura. Sí, al igual que todo esto aunque sea plástico también lo recogemos. Ni la butxaca de Doraemon té tanta cosa. O sigui, que vosaltres també teniu una llavor de persones sostenibles que netegen la platja. Sí, y ayudamos también a que todos estos metales, todos estos materiales no acaben en los estómagos de los animales marinos. La forma de que el planeta siga adelante es cuidándolo. Capità Planeta s'anomena. I la cosa més estranya que t'hagis trobat? Un tros de dentadura. Una pistola, Una pistola de balins? no, una pistola de más o menos 1911. Les monedetes que trobeu, les declareu a Hisenda? No, no se pot declarar. Ai, Hisenda, com s'entere. Ai, com s'entere. Però què traguem? 2 euros. Pues això. Que conste que dels 10 primers de la llista de Forbes, 7 van començar així, detectant metalls. Ho puc provar jo, Enrique? Pots provar? Claro. Sí. Vale, pues anem pa allà. Vale, Vinga, va. anem. Tienes que ir andando. Molt bé. Si te pita bien y si no te pita, pues también bien. Tú tienes que ir minando, ahí te ha pitado. Ui, Claro. això és gran, eh? Tú sigues, tienes que ir bajando. Ahí va, Però, ahí va. Menudo ninote. però què... Ole. Això és de bou, això de cabra no és, això és de bou per lo menos. Has sentido el poder de la detección. No tiene valor, a no ser que te quieras hacer un piercing o algo de eso. Mireu que bé que en quedaria. Veas. Ostres, però per què pites tu tant? És que clar, té molt de metall al cor. Ara arriba el millor moment, el moment de comparar els objectes. Que m'agrada a mi un bon mercadillo. Pues hemos encontrado objetos peligrosos. Esto se puede quedar de punta y pasar con el pie y Desgràcies. sí, hacerte una buena herida. Hashtag desgràcies. Hashtag desgracias. Está petado de oro. Bueno, pues es... això ja tens prou, eh? Veas. Escolta, si algú t'ha guanyat, eh? Això ja és... 3,40 €. 3,40 €. Va, xicones, això de detectar metalls en realitat mola un ou. Me'n vaig a casa més ric del que he vingut i carregar de tresors amb història. Bueno, tresors o trastos, no ho tinc clar. Ale, adeu, adeu. Molt bé, molt bé. Escolta, què vos ha paregut això de l'associació de detectoaficionats? No sabia que existia això, eh? Hi ha gent per a tot, eh? Escolta, però s'heu trobat alguna volta, alguna coseta destacable per ahí? Trobar-me poc, però... Jo tinc un catxarro d'aixòs. Tu tens, Nos això? regalarem pel dia del pare. Són els deberes, Ah, sí? Te ho jure. Ho vas demanar, o sigui, que ho vas demanar tu per l'aniversari, això? Sí, Molt bé, eh? mira. Escolta, regals per a tot tipus. A mi m'agradaria de provar-ho, gustos. És que són aixina. T'agradaria provar-ho Jo sí, o no? jo sóc molt d'això, sóc molt d'això. De què? D'això què és? Mira, eres d'això, eres de... Jo soc de buscar. De buscar. Mira, per ahir en Miramar, en estiu, jo en trobé a molts. En agost, quan vaig a la platja, per Sí. la platja que van per ahí buscant i això n'hi ha... Home, poca broma, molta gent perd anells bons i joies i de tot. Sí, però el que passa és que estàs a la tova i de repente em va una per ahí. Sí, home. Sí, ja. que estic viu encara, tu.